It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Benvinguts a esta nit tan especial per a Raquel. En les línies escrites de la història fallera de Raquel consta que ha sigut reina de quasi tot, que ha estat membre de la Cort d'Honor, però si tinguérem que dir algo de Raquel és que seria una fallera. Fallera en mayúscules, en singular, en femení. Fallera en el sentit més profund que té el terme. Raquel Díaz Camarena. ¿Vol ser la fallera mayor de Gandía per al any 2016? Sí, buic, señora alcaldesa. Desde la meva infantesa y la meva primera adolescencia, he somiat que plegara aquest moment. Sentía que havia de ser fallera mayor de Gandía. M'agradaria ser una fallera mayor com el que és. No sols una representant de les falles, sinó de tota Gandia. No vull ser una fallera major dels grans actes, sinó de tota aquella gent que treballa desinteressadament als seus casals. Vull ser una fallera major de tots i per a tots. Que així teniu a Raquel Díaz Camarena, sols Raquel, que malgrat ser la fallera major de Gandia, ansia ser una més entre tots vosaltres. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.